Hola, us volem presentar la Biblioteca de la UNED de Barcelona, la vostra biblioteca. El servei és d'accés lliure pels estudiants de la UNED. Podeu venir a estudiar, consultar els documents o utilitzar qualsevol dels seus equipaments. També disposeu d'una sala d'estudi separada perquè hi pugueu estudiar amb més tranquil·litat. Teniu a la vostra disposició ordinadors amb connexió a internet i equipats amb programes ofimàtics per fer els vostres treballs acadèmics. La sala disposa de Wi-Fi. La biblioteca posa al vostre abast tota la bibliografia bàsica per seguir els estudis que es fan a la UNED, els audiovisuals i també obres de referència. Si us fa falta, podeu demanar-nos espai per treballar en grup. Per utilitzar qualsevol dels nostres serveis és imprescindible presentar el carnet de la UNED vigent. Com a estudiants de la UNED podeu emportar-vos documents a casa. Hola. Us podeu dirigir al taulell on us explicarem les condicions de préstec. Us recordem que és important complir amb la normativa. En cas que necessitéssiu documents que no es troben a la nostra biblioteca, ja sigui perquè és bibliografia complementària, perquè estan exhaurits o perquè els necessiteu pels vostres estudis, podeu utilitzar el servei de préstec interbibliotecari. Volem recordar-vos que ens teniu a la vostra disposició per qualsevol dubte o consulta. Ja sabeu que podeu contactar amb nosaltres a través del taulell, per correu electrònic o per telèfon. Estarem encantades d'atendre-us. També volem presentar-vos la nostra pàgina web i arribareu posant-vos a l'adreça unedbarcelona.es i des del menú principal arribareu a l'apartat de la biblioteca. En primer lloc, trobareu les informacions de les 3 biblioteques, Barcelona, Santa Coloma i Sant Boi. Allà podreu consultar els seus horaris, on es troben i les seves activitats. A continuació, us expliquem els serveis que us oferim. Recordeu que és molt important conèixer el funcionament d'aquests serveis per fer-ne un bon ús en benefici de tots els alumnes. Per saber el fons que tenim, així com la disponibilitat dels documents, tenim l'enllaç del nostre catàleg. Per saber com funciona el catàleg, us aconsellem que mireu el vídeo Com funciona el catàleg. També trobareu l'espai Àrea personal, on podreu fer gestions en línia, com donar-vos d'alta de la biblioteca, consultar la vostra fitxa, reservar documents i renovar els vostres préstecs. També podreu canviar el vostre PIN. També trobareu els enllaços dels recursos electrònics de què disposeu, com bases de dades i revistes electròniques. També trobareu l'enllaç Llibres electrònics de la UNED, que hi podreu accedir de forma gratuïta identificant-vos al campus virtual de la UNED. Des de la biblioteca us oferim uns cursos sobre recursos electrònics per fer un ús eficient i eficaç de la informació. Aquesta formació no només us serà útil a nivell acadèmic, sinó també per la vostra carrera professional. A més, la biblioteca us ofereix un servei de formació d'usuaris més adaptat a les vostres necessitats. Només cal que demaneu dia i hora al taulell. Estem per ajudar-vos. No dubtis a preguntar-nos. T'esperem!